Soc la Sara Jiménez, coordinadora de primer de batxillerat i professora de ciències també. I bé, jo mateixa i la Marga us venim a presentar el batxillerat científic a l'escola, a la casa. Bé, el batxillerat científic, en aquests moments tenim 13 itineraris de primer de batxillerat i 20 itineraris de segon de batxillerat. Dels de primer, d'aquests 13, 6 serien més de l'àmbit tecnològic i els altres 7 serien de l'àmbit científic. L'àmbit científic tenim la combinació de la biologia, la química i la física, que aquestes 3 es combinen entre elles o es combinen també amb altres matèries d'una altra modalitat. Per exemple, podríem combinar tant la biologia com la química o la química i la física amb dibuix tècnic, per exemple, o fins i tot amb cultura audiovisual, per aquelles, sobretot els graus universitaris que estan relacionats molt amb l'enginyeria, amb l'arquitectura, que també els ponderaria. També es podria combinar amb economia d'empresa, que tant l'estadística com altres, fins i tot, enginyeries també és una matèria que pondera, són d'altres modalitats, en aquest cas és de modalitat del social, però aquesta combinació també l'agafen molts alumnes que van dirigits a aquestes enginyeries. Ja centrant-nos en aquestes matèries, jo us presentaré la química, una de les assignatures estrella del batxillerat científic. A primer de batxillerat la química es presenta bàsicament des de dins. Comencem amb el que seria l'àtom, l'estructura atòmica, ens anem després als enllaços i es treballa moltíssim la formulació. La formulació és el llenguatge dels químics, és la manera de comunicar-se, per tant ha d'estar molt consolidada per després poder continuar a segon de batxillerat amb el currículum. Un cop ja hem consolidat l'estructura, els enllaços, hem consolidat la formulació, a segon de batxillerat ja es treballa des de la reacció química. Tot el que seria l'energia de les reaccions químiques, els tipus de reaccions químiques, per això és tan important que el llenguatge químic estigui totalment sòlid i no fluixegi per enlloc per poder continuar el currículum tal com està establert. Ara, en aquest cas, des de la vessant més de l'ensenyament-aprenentatge, s'utilitza la classe teòrica, es fan visionats de vídeos, es fan simuladors, es fan servir, evidentment, moltíssima pràctica en problemes a l'aula, ja en grup o individualment, i puntualment, en alguns moments, es pot arribar a venir, però puntualment, al laboratori, en grups petits, a hores de classe, a poder fer alguna visualització d'algun model, a vegades perquè d'alguna manera són una mica d'evidències del que s'ha treballat a la classe teòrica, poder-ho fer. Això es fa molt puntual perquè són molts alumnes, el laboratori no sempre és a l'abast, però sí que s'intenta perquè poder-ho palpar, poder veure el model de manera pràctica ajuda a la comprensió de la matèria. I ara la Marga us explicarà una mica més la biologia, que seria l'altra matèria. Molt bones, soc la Marga Montorio, jo soc professora de biologia de segon de batxillerat. Nosaltres la biologia, com ha comentat la meva companya Sara, és una matèria adoptativa i en aquesta matèria adoptativa, que es fa primer a segon, amb 4 hores de dedicació, tenim un programa molt extens. Un programa en el qual, si la química comença des de l'àtom, nosaltres començarem des de les biomolècules. Les biomolècules orgàniques, les molècules inorgàniques, la cèl·lula, la part de genètica, la part de microbiologia, el sistema immunitari, l'ecologia. La nostra matèria, tant a primer com a segon, segueix el que se'n diu una programació que se'n diu en biocontext. Es posen als nostres llibres, que se'n diu en biocontext. Per què? Totes aquestes matèries que us acabo de comentar, com són les molècules, la genètica, la salut, el sistema immunitari, l'ecologia, sempre les treballem a partir de contextos. Aquests contextos ens porten a que el que vivim en realitat després és explicat de forma teòrica i després, lògicament, tornem a la pràctica per tal de, diríem, comprendre molts dels fenòmens que directament estem vivint cada dia. Llavors, en aquest moment també, com ha dit la Sara, nosaltres també fem pràctiques al laboratori i en aquest curs hem tingut la sort també de poder mantenir aquestes pràctiques a nivell presencial. Bon dia, Marga! Bon dia! Busca la pràctica. Molt bé, perfecte. Ara mateix us dono la pràctica. Veniu. Està molt bé aquesta pràctica, per això l'he punjat aquí perquè tothom la pugui veure. És superxula, ja veuràs com us agradarà la nota. A totes 3. Hombre, pues sí. Ah, molt bona nota, eh? Gràcies, Marga. Què teniu que dir-me? Esteu contentes?
Sí, molt. Sí, la veritat és que sí, perquè ens ha servit molt per estudiar pel trimestral després. Sí, a més hem après el mètode de cultiu de la microbiologia. I a més, hem après també a distingir els bacteris gram positius i els gram negatius Molt bé. amb la tinció gram. Amb el microscopi i tot, molt bé, moltíssimes Sí, gràcies, molt bé, estic molt molt bé. contenta. De totes maneres, lo sento molt, ara havíeu vist la nota i la tinc que tornar a penjar, perquè això serveix per als alumnes de primer, que quan venen a fer pràctiques, doncs també lo miren i saben com ho poden realitzar. Perfecte, cap Això té un problema. avantatge i és que a més està fet a mà, que vol dir que ha tingut sí, més curro. sí. Moltíssimes gràcies. A tu. Vinga, ens veiem. Sara, adéu. Tant la física, la química com la biologia tenen una tarda de pràctiques al trimestre que són de 2 hores, venen un dia a la tarda i computa per la matèria en qüestió. Aquestes pràctiques aquest any s'han mantingut, malgrat aquesta situació de pandèmica, malgrat també l'ensenyament híbrid, d'acord? Perquè hem considerat que han de venir els alumnes, malgrat que estiguessin, diguem, aquell dia no ens tocava venir, però igualment hem tingut aquesta presencialitat. Tenint en compte també totes les mesures Covid, com seria rentar-se les mans, també hem fet grups reduïts, i esto sí, hem fet una mica les pràctiques més reduïdes, però veritablement hem fet igualment les pràctiques. Per a qualsevol dubte que us pugui sorgir a partir d'ara, us facilitarà una adreça electrònica perquè pugueu enviar-nos totes les vostres inquietuds.